vosaltres i també a tothom per venir. La veritat és que em fa especial il·lusió fer aquesta presentació perquè aquesta és la meva última participació a les jornades després de 4 anys a la xarxa, però mai havia participat de les jornades com a ponent. Per tant, sentia que d'alguna manera devia alguna cosa i per tant avui doncs, fer aquesta contribució m'agrada especialment. Bé, la presentació serà sobre una assignatura que vam fer a la Universitat Hebrea de Jerusalem sobre política catalana. Primer parlarem sobre què vam incloure en aquesta assignatura i després quins materials vam utilitzar i com els podeu reciclar qualsevol de vosaltres si és que teniu l'oportunitat de fer una assignatura semblant o d'utilitzar-los dins d'una altra assignatura de manera més lateral, no? En alguna sessió en concret. Bé, primer una mica de context. Jerusalem és aquesta ciutat que, com veieu aquí a la foto, està molt a prop del desert, encara que segurament quan penseu en Jerusalem hi ha altres coses que us puguin venir al cap, però la universitat està aquí a dalt de tot i té una vista privilegiada. I més concretament dins de la universitat m'agradaria començar parlant del Departament d'Estudis Hispànics i de l'Amèrica Llatina, perquè és el departament on es troben els estudis de català i també és el departament al qual els alumnes s'apunten quan comencen els seus estudis. Això és una mica diferent de les universitats catalanes i espanyoles i de les que ja estem acostumats, perquè els alumnes normalment en aquests llocs s'apunten a un grau, no? I un departament pot tenir diversos graus diferents. En el cas d'Israel no, cada departament té una única oferta formativa, per tant, els alumnes s'apunten a un departament en particular. Per tant, el perfil del departament, les assignatures, les àrees de recerca del departament són també doncs, el perfil de l'alumnat. I què és el que s'estudia bàsicament en aquest departament? Doncs es posa el focus en una àrea territorial concreta, que és l'Amèrica Llatina i la Península Ibèrica, que es mira de descriure aquests dos territoris a partir de diverses disciplines. Les principals serien l'estudi de la llengua, de la literatura i de la història d'aquests territoris, però també hi ha algunes àrees d'estudi secundàries, com per exemple la lingüística, les relacions internacionals o la política. I veurem que aquesta assignatura s'emmarca dins d'aquest àmbit. Però quina és l'oferta docent dels estudis de català dins d'aquest departament? Doncs, com en moltes altres universitats, tenim dos tipus d'assignatures, les assignatures de llengua i les assignatures de cultura. Les assignatures de llengua normalment són grups molt reduïts, de 2, 3, 4 alumnes, i tenim dos assignatures anuals. La primera que es fa o que es cobreixen els nivells A1 i A2 de llengua i en el segon any els alumnes que continuen cobreixen el nivell B1 i B2. Pel que fa a les assignatures de cultura, en fem una a l'any, que normalment és el segon semestre, i que tenen una quantitat d'alumnes més gran, normalment entre 10 i 20. Aquesta assignatura va canviant al llarg dels anys. Hem fet, doncs, a vegades, una assignatura sobre història catalana contemporània, una sobre introducció a la història i a la cultura catalanes, i sobretot el que és important, el que vull destacar d'aquí, és que el lector té bastanta llibertat de càtedra a l'hora de decidir quins són els continguts d'aquesta assignatura i de decidir l'assignatura, el tema de l'assignatura en si. Això és segurament bastant diferent del que passa en altres universitats, en què això ve molt més marcat, però en el cas de l'Hebrea de Jerusalem sí que ens hem de posar d'acord amb la responsable d'estudis del català i també amb la directora del departament, però el lector doncs, pot proposar i normalment doncs, no té problema per aplicar les seves propostes. Això ha fet que al llarg dels anys en què he estat allà intentés rumiar quins són els temes que més interès, més èxit poden despertar entre els alumnes. I
Un d'aquests temes és el tema de la situació política. Aquí veieu que el tema de la independència de Catalunya o el joc entre Catalunya i Espanya forma part de la premsa local i de l'actualitat des del 2017, que és quan jo vaig arribar a Jerusalem, de fet 15 dies després només del referèndum de l'octubre, per tant, en un moment en què molta gent em preguntava, no, per la situació política de Catalunya, i podem veure en aquest exemple, no, un dels diaris més importants d'Israel, The Times of Israel, que amb aquest article d'opinió titulat «Espanya vol reconèixer Palestina», doncs nosaltres reconeguem Catalunya, no? Com una declaració d'intencions. A part de tenir presència en la premsa local, vaig poder comprovar també que era un tema d'especial interès quan el 2019, després de la sentència del mes d'octubre, vaig organitzar la projecció del documental 1 d'octubre, produït per Mediaset, no a la universitat, sinó en un centre social de la ciutat, i va ser tot un èxit, més del que jo esperava. Vam fer primer la visualització i després una mica de debat, com podeu veure en aquesta foto, la sala va quedar petita. Per tant, després, fet aquest context, no, tot això us explicava per justificar o per situar-vos en la tria d'aquesta assignatura sobre política catalana actual que vam decidir fer a la Universitat Hebrea de Jerusalem. I ara m'agradaria explicar-vos alguns punts sobre aquesta assignatura, no? Per exemple, quins són els continguts que finalment vam decidir incloure en el temari? Quins són els materials que hem utilitzat i com els hem utilitzat? Com s'ha avaluat aquesta assignatura? Quin ha estat el rol que ha tingut el docent al llarg d'aquest curs? O també quin valor afegit ha tingut l'assignatura per a l'alumnat? També donaré alguns detalls, no, tècnics, que és el de context de com ha estat aquesta assignatura per nosaltres, però que, doncs, òbviament, pot canviar en cada cas. En el meu cas van ser 13 sessions al llarg d'un semestre, el segon semestre en aquest cas, un cop per setmana. Cada sessió tenia una durada d'una hora i mitja. Totes les sessions es van desenvolupar en línia completament i l'idioma d'aquesta assignatura va ser en anglès. Per tant, també tots els materials, o la majoria dels materials que veurem, seran en aquesta llengua. Bé, quins són, doncs, els continguts que van formar part del temari finalment? Doncs vam dividir els continguts en tres blocs. El primer, el context històric, el segon bloc va ser el de narratives polítiques i el tercer va ser sobre perfils socials. En el primer vam voler explicar, donar una mica de perspectiva, no?, sobre què és Catalunya i d'on ve, per això vam parlar en la primera sessió vam fer una evolució històrica des del segle XI, no?, fins a finals del segle XIX. En la segona sessió vam parlar més en detall de tot el que és el segle XX, des de la Renaixença a finals del segle XIX i el naixement del catalanisme polític fins a finals de segle. I la tercera sessió d'aquest primer bloc va tractar la pujada de l'independentisme de masses, no? Sobretot a partir de la reforma de l'Estatut d'Autonomia, passant per la sentència de l'any 2010, els dos referèndums de l'any 2014 i 2017 i la sentència de l'any 2019. Aquests blocs es van fer cronològicament, per tant, després del de context polític vam parlar sobre les diferents narratives polítiques que s'han construït a l'hora d'analitzar aquest conflicte i aquest bloc el vam dividir en quatre parts, quatre sessions diferents. En la primera sessió es tractava de situar una mica l'alumnat i veure, doncs, quanta gent de Catalunya
està a favor de la independència, aproximadament, quants no, quants se senten més catalans que espanyols, quants se senten més igual d'espanyols que catalans, etc etc. Això, per fer això, vam utilitzar sobretot les dades del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió. Un cop fet aquest mapa polític inicial, vam passar a parlar dels principals partits polítics catalans, quins són els seus líders, els lemes que fan servir, les seves ideologies, etc etc. Després, en la tercera sessió d'aquest bloc, vam parlar sobre diferents arguments, argumentaris a favor i també en contra de la independència de Catalunya. I en el quart vam voler posar el focus en la societat civil, en l'activisme, en les diferents organitzacions que han participat al llarg d'aquests 10 o 12 anys, començant doncs, per l'ANC o els CDRs, organitzacions a favor de la independència de Catalunya, però també organitzacions en contra, com per exemple la Societat Civil Catalana o els GDRs. Un cop fet aquesta explicació, no? Aquestes diferents opcions, l'últim bloc el vam dedicar a intentar explicar per què doncs, diferents individus tenen diferents opinions i es poden associar més fàcilment amb una tria política, amb una narrativa o una altra. No? Per això aquesta idea també de cronologia. I com que amb això ja està directament relacionat la identitat, la primera classe va ser sobre això, quins factors influeixen en la creació de la identitat, i vam veure doncs, que no són els mateixos que influeixen a Jerusalem o en alguna altra part del món. Vam parlar en la segona sessió d'aquest blog sobre la llengua, perquè és un dels elements que més determina la identitat i també l'opció política. En la tercera vam parlar sobre el consum dels mitjans de comunicació, que també influeix en aquestes dues coses. I per acabar, l'última sessió d'aquest blog la vam dedicar a la demografia i a parlar de com les diferents onades migratòries que hi ha hagut a Catalunya al llarg del segle XX i també a principis del segle XXI han canviat aquesta realitat, aquesta composició demogràfica. Val. Com ho hem fet això? Quins materials hem utilitzat? Doncs que això és el que m'interessa que sigui la part principal de l'exposició. He dividit els materials en tres tipus. El primer són un recull d'articles acadèmics que vam fer per aquesta assignatura i que els estudiants tenien per llegir abans de cada sessió. Per exemple, en aquest cas, l'article de Rico Zelaya de Cal, Nacionalisme català 1886-2012, una perspectiva històrica, el vaig utilitzar i em va anar molt bé per aquesta segona classe del bloc de context històric, que es parlava sobre el segle XX. I aquest altre article de Cremeri, els catalans tenen dret a decidir, secessió, legitimació, legitimitat i democràcia en l'Europa del segle XXI. És un article que vam utilitzar, per exemple, per l'última sessió, la sessió de tancament, en què vam fer una mica més de reflexió sobre tots els continguts del curs. A part d'articles acadèmics, què més hem utilitzat? Una quantitat important també d'articles d'opinió, en què hem llegit, en la majoria de casos, i debatut a classe. Per exemple, aquest article de Catherine Wooler, que es titula Llengua catalana, identitat i independència, el vam fer servir precisament en la sessió de llengua del tercer bloc, d'aquest bloc sobre perfils socials, i vam debatre doncs, com aquestes tres categories s'interrelacionen i no estan tan clarament definides o alineades. No? Aquest altre article, per exemple, que és de la Laia Balcells,
possible sortir de la crisi catalana. El vam utilitzar també en l'última classe, la de tancament, per veure la proposta que ella proposava i també perquè deia que aquí en el subtítol que Madrid és poc probable que la vulgui aplicar, no? I després el tercer grup de materials que vam recollir van ser els documentals, que els alumnes en la majoria de casos van veure i van fer-ne ressenyes, però alguns també els van fer servir a classe. Per exemple, aquest documental, tot i tenir alguns anys ja, que és del 2014, del Contexto Magazine, va molt bé perquè analitza molt bé la pujada de l'independentisme català i, per tant, el vaig fer servir en concret a l'última classe de context històric, no? En què analitzàvem aquesta pujada. O aquest altre documental que va estar produït per Societat Civil Catalana, que es diu Dissidents, i que el vaig utilitzar en la classe en què parlàvem sobre societat civil, activisme, etc., en l'última classe d'aquest bloc sobre narratives polítiques. Val. A part de tot això, que ha estat com el tronc de les sessions, també hi va haver dos dies que vaig convidar dos convidats perquè poguessin entrevistar-se amb els alumnes. Jo vaig fer una presentació i unes preguntes inicials, però després, de seguida, els alumnes es van posar a preguntar i la veritat és que en tots els casos va ser molt productiu perquè vam poder fer preguntes directes i aquestes persones van poder mullar i justificar les seves opcions i les seves argumentacions, que és una cosa que a mi no m'havien pogut fer o jo no havia deixat que em fessin perquè entenia que el meu paper havia de ser doncs, molt més neutre, no? I que no em pertocava opinar, sinó que simplement havia d'intentar presentar diverses realitats. Val, què més? Com vam avaluar aquesta assignatura? Doncs ho vam fer d'una manera que ja he fet en altres assignatures i que, de fet, em va molt bé, que és donant el màxim d'opcions possibles, no? O moltes opcions als alumnes. De fet, tenien tres opcions principals, de les quals n'havien d'escollir dues, perquè cadascuna valia 50 punts o un 50% de la nota, i aquestes tres opcions eren les següents. La primera, llegir-se la lectura recomanada abans de cada classe i fer-ne un comentari al fòrum de l'assignatura, un comentari breu que valia 5 punts, i per tant que si feien els 10 comentaris podien arribar a tenir aquests 50 punts pel fet de llegir-se les lectures, que és una cosa que m'interessava molt que fessin i que mai aconsegueixo saber segur si ho fan o no, doncs d'aquesta manera em va anar força bé. Una altra opció que els vaig donar va ser que miressin documentals i que m'escrivissin una ressenya. I això ho vaig valorar una mica més, per cada ressenya podien obtenir fins a 10 punts. Per tant, si miraven 5 documentals d'una llista que jo els havia proporcionat anteriorment, una llista en què també hi havia moltes més opcions de 5, no? Hi havia uns 30, em sembla, doncs també podien obtenir un 50% més de la nota. Si feien aquestes dues coses, ja no havien de fer cap treball final, sinó que a l'acabar el semestre acabaven amb la feina. Si no n'havien fet alguna d'aquestes dues, doncs tenien la possibilitat de fer un treball final sobre un tema escollir relacionat amb l'assignatura i que havien doncs, de consensuar amb mi, però vaja, en general totes les seves idees van ser bones i estaven relacionades amb l'assignatura. Val, abans d'arribar a les conclusions, el rol del docent, que aquest és el tema que crec que a mi més em preocupava i que va ser, de fet, tot un repte, no? Parlar sobre un tema en el qual a nivell personal no sóc imparcial, però que com a docent sí que havia d'intentar transmetre aquesta imparcialitat.
i us presentaré alguns això, tècniques o alguns recursos que vaig utilitzar per intentar aconseguir-ho. En el primer cas, tècniques de distanciament, és a dir, per exemple, utilitzar sempre la tercera persona a l'hora de descriure un estat d'opinió. Hi ha un grup de gent que pensa que això que ha fet l'estat espanyol no està bé, hi ha un altre, un percentatge important de la societat catalana que està a favor d'un referèndum, però mai utilitzar la primera persona, no posar-me dins d'aquest grup, sinó sempre utilitzar la tercera. Un altre recurs o seria tenir, i això és més difícil, però intentar tenir molt de control sobre el llenguatge no verbal, sobre l'expressió facial, sobretot un somriure o una cara de desaprovació o de sorpresa pot significar molt, no?, com a resposta a la pregunta d'un alumne o a un vídeo o a qualsevol informació que en un determinat moment arribi a la classe, al grup, la teva resposta, no?, la teva reacció pot donar molta informació i això no és el que volia. Per tant, també controlar molt aquest tema. Què més, a part del distanciament? Doncs procurar que totes les opcions polítiques estiguin igualment representades, no? I això vol dir que dins del temari hi hagi un equilibri, no?, entre organitzacions a favor de la independència o no, articles a favor o en contra, això, que els convidats també fossin d'opinions polítiques diferents, és a dir, que tot, en tot moment hi hagués aquest equilibri. I en tercer lloc, també he utilitzat la paraula internacionalitat, però no m'agrada gaire. El que vull dir amb això és intentar utilitzar recursos de fora de Catalunya i de l'estat espanyol sempre que sigui possible, no? Per exemple, si hi ha un documental de TV3 o un de la BBC, que són semblants o que expliquen coses semblants, he optat sempre per presentar un de la BBC, no?, perquè analitza el conflicte des de fora, no? O en principi ha de ser més imparcial. El mateix amb els articles acadèmics, no? Si hi havia articles semblants però l'autor era de fora de l'estat espanyol, doncs he preferit utilitzar aquest que no pas el d'algun autor d'aquí. Val, i acabo. Tres conclusions o idees que jo m'emporto d'aquest curs, molt ràpides. La primera és que l'actualitat és atractiva perquè aquest curs ha estat el curs de cultura des de que jo estic a la Universitat Hebrea de Jerusalem que més alumnes ha tingut al llarg d'aquests 4 anys. Per tant, el tema és un tema que va enganxar, va motivar. En segon lloc, que el sistema d'avaluació amb múltiples opcions, no?, és estimulant, també és una cosa que va agradar molt. I, per acabar, que la imparcialitat no és una utopia, sinó que ara, com veureu amb alguns comentaris en el formulari de feedback que sempre envio els meus alumnes al final de les assignatures, van valorar positivament aquest rol del docent. Alguns dels comentaris els he posat aquí, tot i que crec que ja se m'està acabant el temps, per tant, passaré aquest ràpidament. El que diuen simplement és això, que és molt interessant parlar sobre temes d'actualitat, etcètera, etcètera. Aquí també ens diuen això, que el sistema d'avaluació va ser original i que estava molt bé i que, doncs, en aquest cas, tant de bo hi hagués altres assignatures que també tinguessin un sistema d'avaluació semblant. I aquí sí que m'hi volia parlar una mica més, és en el tema aquest de la imparcialitat. De tots els que van respondre a l'enquesta, tots van dir que no pensaven que el professor hagués estat parcial i n'hi va haver dos que van argumentar una mica més la seva resposta. La primera persona diu, vaig intentar esbrinar quina és l'opinió del professor, però fins i tot ara, no, que s'ha acabat el curs, no puc dir-ho segur. Només tinc algunes idees, no, algunes suposicions. Això was great, va estar molt bé, no vas prendre part per cap banda.
o aquest últim, aquesta altra persona que diu no va ser parcial per demostrar-ho a dia d'avui, no? Encara no sé si el professor és pro-independència o no. Mm? Ja, ja, ja. Val. Doncs jo acabo aquí. Només vull recordar una paraula d'un exmembre de la xarxa Llull, l'Anna Oliver, que sempre deia compartir és estimar, i per això us he deixat tots els recursos que he utilitzat, tots els materials d'aquesta assignatura en el drive que tenim de lectors. Són doncs, més de 100 articles acadèmics, 50 articles d'opinió, 30 documentals, 20 vídeos curts i també 20 documents que crec que us poden anar bé. Si cliqueu aquí, de fet, ja veureu que en la carpeta de lectors hi ha una carpeta que es diu articles en anglès i després dintre una carpeta que he fet que es diu materials política, en què hi ha aquests 5 excels amb els 5 tipus de materials. Per exemple, si entreu aquí, els articles acadèmics, veureu que estan ben ordenadets per autor, per cronològicament, perdó, alfabèticament, pel cognom de l'autor, amb el títol, l'any, la revista en què ha estat publicat i la URL, que en la majoria de casos està a internet i es pot descarregar de manera lliure.